En tots els pobles hi ha llocs i racons peculiars. De vegades, ja amb el nom et fas la idea de la peculiaritat. Verdaderes endevinalles, etimologies o trampes, cabales, al llenguatge que tantes agraden als lingüistes. Ja veus tu, el carrer Budeu, camí de la ruta, la feira, la cuerna, això què vol dir? O la placeta del Santo Coixo, què me'n dius? Què m'expliques? Segons he pogut saber, quan va acabar la guerra, a poc va començar a tornar els lectors i els frares a l'olleria. L'olleria, fire fare, ja ho sabeu. La situació va ser complicada. El convent de Caputxís completament cremat o cassolat. L'església de la Mare de Déu de Loreto, també cremada. L'ermita del Crist completament destrossada del tot. La parròquia de la Santa Maria Magdalena i el convent de les Agústies es van salvar del foc. I tot i això, la majoria dels sants van acabar a les flames. Diuen que uns dels sants se li va cremar una cama només, que algú el va guardar a sa casa o que després el van treure i el va mostrar a tothom. Doncs ja tindríem la història del Santo Coixo. Però no, en realitat no va ser així, perquè ningú no ha conegut ni ha vist mai més eixe sant. Com tantes històries, això són històries inventades. Quan ja havien passat uns anys de la guerra, pedra a pedra es van poder reconstruir les esglésies i els convents, per fora i per dins. Es va recuperar les imatges que havien salvat, com ara les més velles, la Mare de Déu de Loreto i l'S. Homo. També es van recuperar alguns taulells ceràmics del carrer. Es van fer de nous. Un que es va fer de nou va ser el més gran que llueix avui en dia, justament el punt més alt de la població, dedicat a la vocació més vella del poble, els sants d'Arbó i Senén, els sants de la Pedra. La bona qüestió que la inauguració i la benedicció d'aquest taulell van acudir tots els religiosos del poble, més mudats que un margallo. En un moment donat es va començar que aquella placeta era popularment coneguda com la placeta del Santo Coixo. I així va vindre la síndone, la discussió eclesiàstica de quin seria aquell Santo Coixo. Doncs un dels dos, o Adó o Senén. No, però no veus que no? A més, en cap llibre diu res que foren coixos. Jo crec que havia de ser Sant Roc, perquè porto una nafra en la cama i això faria que anara coixo. Per mi seria Sant Antoni, ja que era major i anava coixo con Xango. Deuria ser Sant Joan. Quin Sant Joan? Si Sant Joan n'hi ha molts. Semblava més una discussió de bar que no de fraudes instruïts. Un dels més vells que s'escoltava tots aquells raonaments des de la certesa de distància. En vista que no n'hi havia acord, Ra Vicent, que era mig orellà, va intervindre en la conversa. Mireu, germans, al final del segle XIX va haver una crisi molt forta. L'any 10? No, això va ser abans. Abans? Sí, tota la vida estem en crisi. I a la que vinga serà encara més forta. Doncs, al poble va arribar una família de forasters a només un xiquet. Es va posar a viure en una casa d'ací baix, que no tenia res, ni màrfregues, ni llits, ni res. Pa i en terra i au. Eren molt pobres, però a botons. El xiquet estava tot el dia assegut en una caïra i eixia poc de casa. Això va crear la curiositat del veïnat per saber què li passava al xiquet, perquè s'arrimava a la porta per esquadrinyar. Al principi, el xiquet estava a la porta de casa, però de mica en mica se n'entrava més a dins de casa perquè no el veiera ningú. Des que havia arribat aquesta família al poble, s'havien començat a produir uns sorolls estranys, xicotets robatoris en el bancal, sorolls estranys per les esmolades. En aquell temps, el silenci era molt profund i se sentia tot. També desapareixeren cada 2 o 3 dies gallines. Curiosament, no podien tan sols, alguns agafava. Però qui? Ningú no era capaç de trobar el motiu i sentir tot allò. Només el sereno, que va dir que una nit va veure una figura negra per les teulades com un xiquet prim, atlètic i que corria un muntó, i devia tindre molta força. Poca gent el va creure, perquè també de nit per les teulades hi havia un muntó de gats. Siga com siga, pel poble van anar escampant-se que aquella era la família la que originava aquests problemes.
No podia ser ningú més. D'ençà que ells havien arribat passava tot allò. No tenia cap prova, però parlar és de debades i la llengua no té os. Quan algú el marquen en un poble ja se sap. Alguns veïns diuen que aquesta família era el culpable de tot, que la mentira que el xiquet estiguera coixo i que el veien caminar per dins de casa. La bona qüestió que va anar a l'alcalde del poble, l'apotecari, el sereno, el rector i més homes de bé casa d'estos forasters a demanar explicacions. El pare de la família es va explicar que ell s'alçava de bon matí i anava a altres pobles a fer mercats i que pràcticament tornaven de nit i es passava tota la nit dormint i de cansat que estava. La dona i el xiquet es quedaven a casa i ja veieu que el xiquet és coixo i no es mou de la cadira i necessita moltes atencions. A la mare li deien Maria, però al pare li deien Felo, de Rafael, Felo, igual que al Manel, Nelo, al Jesús, Tuso i al Salvador, Doro, Boro. Al Josep, Pep o Pepo. Doncs així, li dient al xiquet Vicent, doncs Seto. On van saber aquest dia? Perquè no coneixien el nom del xiquet. Van passar uns mesos que allò no mirava. La situació es va tornar difícil i la pressió sobre la família també. Tot eren mirades sospitoses per el carrer i quan anava Maria a comprar se sentia tot. No veus que no va mai a la carnisseria? Tu l'has vista amb alguna coixinera a comprar el pa? L'home tot el dia no està en casa, a saber què deu fer per ahir. I el xiquet, ja veus, eixe xiquet segur que camina i corre més que un gos rateret. Un fera que se li veu. Al final allò no podia acabar d'una altra manera. El que va ocórrer, la família va deixar la casa i va marxar del poble. Mira per a on el sereno Joaquim, Quino o Chonchim, Chimo, era qui més recel tenia. A l'endemà que se n'anaren van demanar la clau del propietari i van entrar dintre. Només van deixar la cadira dels braços de Bogo, trencada on seia el xiquet, i damunt una nota de cal·ligrafia quasi indescifrable que ficava recuerdos del santo cojo. I a mirar dintre del rebost estava la botiga del tio Macari, el canter del govern, un porró de les llibretes, una bota del botero i tot allò que amarrava el fill de nit. I el pare de Matí ho anava a vendre. I Joaquim el sereno va cridar en veu alta: «Com me l'has pegat, santo el coixo!» Per tots els carrers van contar els seus crits i tot el poble va acudir a aquella casa. Què? Ja us podeu imaginar, si jo ja ho deia, jo ja ho sabia, que a mi m'has de dir, ja veus. Tots veien que faltaven xicotetes quantitats de menjar, però ningú notava que van faltar molts objectes d'interior de les cases. L'Olleria va ser un bon poble on la família va fer el seu negoci per totes les cases que havia sobre d'objectes de vidre, de ceràmica o de fusta. Mira si el xasco va ser gran, que tot i que s'hauria oblidat fer, encara el xiquet li donava un nom a la placeta. De Santet no va tindre res. Acabi la història, el pare, Felo i Maria van vellir i van faltar. El xiquet, ja granadet, es va quedar sol i va decidir tomar aquell poble on, a pesar de tot, va ser feliç. I d'alguna manera va voler fer el bé. En cadascuna de les famílies que ell recordava que havia furtat algun objecte. Doncs, avui en dia, eixe xiquet és un frare caputxí, que li diuen Fras Vicent, i el tenen vostès davant. Ja sabeu, vostès, la història del santo, el santo coixo. I ara, Chinochano, Coixingo, Coixano, tornaren al convent. Tota la gent, perquè el frare va fer rogle com els bons contacontes i es va quedar bocabadada i sense dir ni mu. Tots tenim un present, però a voltes hi ha un passat amagat que ningú sap. Una història que sí que és veritat o vendida, que vinga un dat i que ho diga.